L'esport pretenc estar de dol amb l'anunci de la mort de Jordi Llopart a l'edat de 68 anys. Llopart va ser una de les figures esportives més importants, si no la que més, de la història del Prat. Atleta i concretament marxador i procedent d'una nissaga familiar important en el món de l'atletisme, va ser el primer atleta en aconseguir una medalla olímpica per l'atletisme espanyol. Va ser als Jocs Olímpics d'estiu de 1980 a Moscou, on es va penjar la medalla de plata en la prova dels 50 quilòmetres marxa en ruta. Aquesta va ser la primera vegada que un atleta espanyol es penjava una medalla olímpica i en aquest 2020 es compleixen precisament 40 anys d'aquesta fita històrica. Jordi Llopart va néixer el 5 de maig de 1952 al Prat i, a banda de la medalla olímpica, també està considerat com el primer atleta espanyol en aconseguir un or a un campionat d'Europa. Va ser abans de Moscou, el 1978, a l'Europeu de Praga, també en els 50 quilòmetres marxa, la seva prova més destacada. També va participar en els Jocs Olímpics de Los Angeles el 1984 i a Seül el 88. Un cop retirat va seguir lligat a l'atletisme, sent entrenador, i va formar molts atletes espanyols on hi destaquen Valentí Massana i el pratenc Daniel Plaza, a qui entrenava el 1992 quan en els Jocs Olímpics de Barcelona va aconseguir la primera medalla d'or per a l'atletisme espanyol i l'èxit més destacat de l'esport pratenc. El 2004 va ser soci fundador i vicepresident de l'Associació Espanyola de Marxa Atlètica i el 2008 es va incorporar a la secció d'atletisme del Futbol Club Barcelona com a secretari tècnic. Uns anys després va marxar a Mèxic per encarregar-se de la preparació esportiva dels atletes per la Federació Mexicana d'Atletisme de cara als Jocs Olímpics de Londres el 2012. En els seus darrers anys ha col·laborat en diversos projectes de salut relacionats amb la pràctica esportiva i els beneficis de la marxa per la salut, com per exemple amb la fundació de l'escola Caminar de Canet de Mar, en la qual ensenyava a caminar i córrer. Així ho explicava el mateix Jordi Llopart en declaracions al Prat TV l'any 2015. Veient la gent com camina pel carrer, ja veus si caminen o no caminen bé o no caminen. Aleshores, per això he fundat una escola que es diu Escola Caminar de Canet de Mar, en la qual ensenyo a caminar, no marxa atlètica, a caminar. I aquí el que venim a pretendre és que la gent que vulgui córrer, que al tanto s'ha de saber córrer, també agafin una bona experiència. Llopart ha estat un esportista que ha rebut nombroses distincions. El 1994 va rebre la medalla de plata de la Reial Ordre del Mèrit Esportiu que entrega el Consejo Superior de Deportes. A més, també de rebre l'Ordre Olímpica del Comitè Olímpic Internacional i ser escollit com el millor atleta espanyol del 1980. I en clau local, el 2019, va ser guardonat amb el Premi Delta, que entrega el periòdic Delta en reconeixement a la seva trajectòria esportiva, un guardó entregat en el marc de la 33a Nit de l'Esport del Prat. Jordi Llopart ha format part d'una de les nissagues esportives més importants del Prat. Era fill de Moisès Llopart, impulsor de l'atletisme i la marxa al Prat i també a Espanya, i per qui es va posar el nom a les pistes d'atletisme del Sagner. A més, el seu pare també va ser nomenat fill predilecte de la ciutat. El seu germà i nebot han dedicat la seva vida professional a la cura dels esportistes, dedicant-se a la fisioteràpia i l'osteopatia, tenint aquest últim participació olímpica també en l'equip mèdic de la selecció espanyola d'hoquei patins. L'esport pratenc perd una de les seves figures més destacades.